En els darrers 2 mesos, més de 200 persones de totes les edats han participat en uns 25 tallers artístics de diferents disciplines que s'han fet en biblioteques, centres cívics i entitats socials. Es tracta del projecte Terrassa Street Art, que converteix en artistes a persones que mai s'havien iniciat en aquest món. La iniciació que han fet de teatre, dansa, música i aquest any fins i tot microrelats es podrà veure aquest divendres a l'Auditori amb l'espectacle The School of Arts, que arriba amb les entrades exaurides. I la necessitat social que hi ha d'expressar-se i de posar doncs, l'art no? i la cultura doncs, en un pilar. Fem aquest espectacle on una miqueta el resultat de tot plegat. I jo hem dit, bueno, clar, els que han fet la part musical i més això d'escena o de dansa sí que estaran a l'escenari, dic, però clar, l'altra gent els hem de també d'incloure d'alguna manera. I es farem una exposició en el hall de l'Auditori on s'exposaran tant els collages com els microrelats. Sentirem òpera i sentirem rap amb un cantant superjove, dansa urbana, balls de saló, dansa clàssica. O sigui que és algo com pots ficar tot i teatre de text que ens donen els dos protagonistes amb aquesta petita dramatúrgia que hem creat que crec que serà molt bonica i molt entranyable. Amb aquest espectacle culmina el Terrassa Street Art, un projecte participatiu d'art comunitari, d'integració i dinamització cultural del territori per a totes les franges d'edat i capacitats diverses.